bon dia. Avui venim a presentar el Davis. El Davis és el nou jugador que fitxem del joc interior. Com us sabeu, hem tingut una sèrie de circumstàncies que ens han fet doncs, buscar un jugador del perfil d'en Bay. No? Estem molt contents que hagi acceptat la nostra oferta, doncs, perquè el cos tècnic i l'equip ha tingut un inici temporal molt accidentat. No? Jo, abans de passar la paraula al Borja i al jugador, el que sí vull dir en nom del club és que volem fer un reconeixement públic, com l'altre dia ho vam fer privadament, des de l'últim jugador vinculat fins al capità i el cos tècnic, el sobreesforç que han fet durant aquesta pretemporal fins al dia d'avui, doncs perquè han demostrat, no sols esportivament, sinó professionalment i personalment, un compromís molt gran amb el club. I estem molt agraïts a tots ells. Això ho volíem fer públic, perquè, bueno, com sabeu, amb 6-7 jugadors professionals i estem on estem. Doncs demostra que el vestidor, tant el cos tècnic com els jugadors, fins a l'últim professional de primera plantilla, estan involucrats en el projecte i ens estan donant la cara sempre. Parlaves de l'esforç que ha hagut de fer la plantilla, sí. Efectivament. I el club ha hagut de fer un esforç econòmic ara també per reforçar-se? Per suposat. El club érem conscients, teníem l'interrogant del Mike, no sabíem ben bé fins fa poc com anava el tema, i llavors, lògicament, com tots sabeu, la situació econòmica del club és la que és. Llavors hem tingut de fer un esforç. També en aquest sentit, la comprensió del Borja com el Jorge, com tot el cos tècnic, que no han apretat més del que podien apretar. O sigui, ells també entenen la situació del club, entenen que el club va fer un esforç, que l'aposta era per dos jugadors professionals d'un cert nivell i amb un cert pressupost i doncs, que no teníem gaire marge més. Nosaltres també veiem el compromís, com he dit abans, de tots ells, hem volgut fer una mica d'esforç. Perfecte. Passeu, si voleu, a les preguntes directament al jugador. Sí, no? Tu ja... Va, porta-li bé, sisplau. Sí. Ok, gràcies. Well, first of all, welcome. And well, what do you think that you can give to the team in just one month and I hope that you will be here? I think you know, first day I arrived, coach, you know, right away came up to me. He was really open, you know, told me what he expects of me, and I told him what I can give, and I think we came to a mutual understanding what we both can do to help the team the most. Obviously, I'm here to help the team win. That's the most important thing. I am here for a short time, but I'll try to do as much as I can, and obviously I know for the team that the main goal is always to win and to go to the ACB. And you know, first half of the season is really important. You know, you play those games, so we'll try to do the best job we can. Bueno, que només arribar ja va tenir una reunió amb mi, que les dues parts van explicar una mica què és el que esperàvem dels altres, que ell està aquí per poc temps, però que ens ajudaria a fer tot el possible pel primer objectiu, el màxim objectiu, que és guanyar partits, fer que l'equip guanyi, que està disposat a fer tot el que li demanem i que bueno, se sent preparat, que ell pensa que és important començar a rendir des del principi perquè la primera part de la temporada és molt important per arribar a fer bé o per guanyar el màxim partits possibles i que ell pensa que pot fer-ho. It was complicated for you to take the decision to come here to Lleida? No, not really, because I always want to challenge myself. And I mean, it's hard to jump in kind of in the middle of the season, you know, season started already, guys, this group of guys have been together since the beginning. But it's part of being professional, you know, team offered me and I gladly accepted because I was up for the challenge and I'll try to help the team as much as possible. No li va suposar molt d'esforç, molts dubtes el fet de venir perquè li agraden els reptes i aquesta proposta era un reptes. És difícil deixar un equip quan ja la temporada ha començat
i anar amb un altre per formar part de lo que és la ser professional i que, bueno, que s'ho pren com un repte, que a mi li agraden els reptes i que pensa que serà, que no ha sigut molt difícil, que serà positiu per ell. And did you consider to keep on playing with the team when the contract ends? It is your goal to have an extension from the contract? Well, it will be. Let's just say it's hard to switch the teams in the middle of the season. So we'll have to see how the things go. If the team is satisfied with my work here and how the things go, but obviously I would like to stay here because this is a great place and people are really friendly. So, yes. Que si hi hagués la possibilitat de quedar-se, que per ell ho contemplaria, perquè com menys canvis possiblement millor, no? Llavors que si nosaltres estiguéssim satisfets i que les coses anessin bé i ell es pogués quedar tota la temporada, doncs que no... Seria un bon plantejament per ell, no? Perquè se troba a gust, ha vist que la gent és friendly, és amable... Bueno, seria una possibilitat que ell contempli. What can you offer in this time to the team? Obviously some international experience and just try to play good defense and rebounding, because you know, with all the latest injuries to the five spots, I think that's why the coach and the team brought me in, and I'll try to do those things to help the team. Well, I pense que té experiència internacional i això fa que segurament se referia a una ràpida adaptació, segon. Bueno, pues començar per aportar solidesa i rebot, solidesa en defensa i rebot, que segurament són dos de les coses que estem patint més a l'equip des que tenim problemes amb la posició. Si voleu preguntar en castellà o català també. Ah, and which will be your jersey number? 15. 15, ok. El 34. Thank you very much. Okay. Gracias.